Hem iniciat el període de votació del concurs de cartell de Festa Major. Podreu accedir a la plataforma Participa des del bàner de la pàgina web municipal, des de la mateixa notícia o a través del bàner permanent que trobareu també a la plataforma Participa 311. També podeu picar directament participa311-santcebrià.diva.cat. Si encara no us heu enregistrat a la plataforma, feu clic a crear compte, ompliu les vostres dades, marqueu i accepteu els termes i rebreu un correu per validar el vostre registre. Si ja teniu el compte registrat, podeu clicar a entrar, indicar el vostre correu electrònic i la vostra contrasenya. Una vegada iniciada la sessió, aneu al concurs de cartell de Festa Major. A la pestanya de votació del cartell de la Festa Major trobareu les 3 propostes seleccionades. Per visualitzar-la, feu clic en el nom de la proposta, podeu veure una petita descripció i veure la imatge presentada. Quan tingueu la proposta seleccionada, aneu a afegir el vostre vot i us demanarà una validació amb el DNI i la data de naixement amb el padró municipal. Us animem a participar. Teniu tota la informació a la pàgina web i fins al 6 de juliol podreu fer la vostra votació.